Medalla, medalleta màgica. He de renovar o no he de renovar? Medalleta, tu què faries? Medalleta? Merda! Ja estic fart! A vegades penso què hauria passat si no hagués acceptat l'oferta de Laporta per entrenar el Barça. Freixa, ets tu? Què? Qui ets? Soc el teu altre jo. El meu altre jo? No. Segur que m'he quedat a dormir mirant vídeos. Doncs no estic somiant. Però, a veure, si ets el meu altre jo, com és que tens aquesta melena? Així és com series si no haguessis acceptat de ser l'entrenador del Barça. Què? M'estàs dient que si no hagués entrenat al Barça tindria aquesta melena? Sí, perquè no haguessis patit tota aquesta pressió. Esclar, quan vaig fitxar tenia molt més cabell. Ni hauries d'aguantar la central lechera, ni els villaratos, ni els porquers. Ni les rodes de premsa, ni llevar-me ben d'hora, ni respondre preguntes sobre la meva renovació, i podria pentinar-me. No saps com ho trobo a faltar. Ai, tant de bo no hagués estat mai entrenador del Barça. N'estàs segur d'això que dius? Pensa que... Seguríssim. Si pogués tornaria enrere ara mateix. Oh, ha funcionat! Torno a tenir cabell! Però com és que encara sóc al soterrani? ¿Qué estás haciendo en mi sitio? Què? El teu soterrani? Però si això és el soterrani del Camp Nou? Sí, es mi sótano. Y tú eres el chico de la limpieza, o sea que ahora a limpiar. Jo, el noi de la neteja, però si a l'altra realitat era l'entrenador. ¿Entrenador tú? Si nunca pasaste de tercera y luego te arruinaste intentando negociar para comprar el San Pedro. Suerte que Sandro Rosell es muy buena persona y te da trabajo de vez en cuando. O sea que venga, mueve el culo si no quieres perderlo. Guardiola diu que no al Barça. Mourinho, nou entrenador del Barça. Guardiola fracassa un altre cop. Mou, gana la tercera Champions. Mou, el ídolo culé. Y no te olvides de limpiar mi medalla. La teva medalla? Però si... Bé, ho he perdut tot, però almenys torno a tenir cabell. ¿Por qué? ¿Por qué? Me gusta. Creo que voy a usarlo en la próxima rueda de prensa.